Doncs ja estem aquí. No, aquest plano, jo te l'agraeixo molt, però aquest plano s'ha d'anar obrint. Tu ves obrint, sí, ves obrint. Plató, molt bé, molt bé, molt bé. Aquí comencem a entendre'ns. Roger, molt bona tarda. Bona tarda. Hola. Elvira, bona tarda. Disseny, una secció que la setmana passada va estrenar careta i que és aquesta. Moda enseny, perruqueria. Avui la perruqueria no la tenim, el Manolo avui no ens acompanya, normal, perquè ja anirà venint, però sí que tenim avui temes de moda, d'estilisme i de protocol. Una pregunta que ens va quedar, Per on voleu començar? L'Elvira començarà. Comença l'Elvira, vinga. Sí, avui us explicarem una miqueta les peces bàsiques del fons d'armari. Bueno, no sé si sabíeu el que és. El fons d'armari són unes peces que teniu que tindrà l'armari sempre. Encara que depengui de l'estil o de la persona, però, per exemple, si teniu d'anar a un sopar o alguna cosa, sempre s'ha de tenir aquesta peça. O sigui, diguéssim, seria el bàsic. Sí. A partir d'aquí tu ja fes el que vulguis. Sí, clar, depèn... Però això s'ha de tenir. Sí. D'acord. I està molt estructurat, això? Se sap exactament el que és? Bueno, a veure, això... Sí que és veritat que hi ha unes peces bàsiques, però molt en funció del tipus de persona dependrà de si tenen fons d'armari o un altre, no? O sigui, clar, per exemple, no és el mateix una persona que es dedica a l'esport d'alta competició, que tindrà un fons d'armari amb molts xandals, moltes sabates, moltes sabatilles per anar a fer esport i tal, que un d'un executiu, per exemple, que es basarà més en traje, jaqueta, corbates, camises... Sí, el fons d'armari s'adapta a cada persona. D'acord. El meu fons d'armari són els texans. Fons d'armari i texans. Eva, bona tarda. Bona tarda. Fort Mistral. Que esteu sense berenar i... És veritat, a aquestes hores encara no hem berenat. Ja m'has de portar... Ai, que no tengo sitio, que pena. Jo cada dia passo pitjor en aquest programa. Aquesta setmana la Eva s'ho està passant molt malament, pobreta. Sí, jo, a tantos chicos ja no sé què fer-me, Sí. Jo fons d'armari, els texans, i fons de cuina, sempre un postre o... Forn, això seria forn... El forn Mistral. O sigui, sempre o postre o per picar, com és avui que tenim... Avui saladet. És coques i amb albergínies... Amb anxoves, no? Amb pebrot, anxoves... Amb pebrot no, pebrot. A mi no m'agrada el pebrot, a mi sí. I està molt bo, és a més, l'olor que té ja fa unes ganes de... Jo estic aquí resistint al backstage, això és també l'armari. A la part de darrere, Sí. No, ja, bueno, però algo té que veure. Sí. Poden ser els texans un fons d'armari, pregunto? Sí, un texà sempre s'ha de tenir també. Sempre. Un texà ha d'estar en el fons d'armari, no? Per si has d'anar així alguna miqueta més informal. Arreglar per informal? Sí, no, amb una samarreta de cotó. No, la martiria només. Que sí, tú no sabes que ir con tacones y con chándales y arreglar por informal? Sí, no sé, con la bata de botiner. Bueno, doncs jo em vaig a veure si trobo els texans per al meu fons d'armari. Us deixo aquí amb la companyia... Guardeu un trosset per després, Sí. Tu ja saps que jo no toco, els nostres convidats sí, però jo no. Tu no? Jo no. Estàs castigat. Jo quan s'acabi. Quan s'acabi. I ja aprofito i desitjo a tothom un bon Nadal perquè ja me'n vaig a celebrar el meu Nadal. Sí, però no et preocupis que l'Eva vull aprofitar que està aquí per recordar-vos que la setmana vinent estarà dimarts, dimecres, dijous i divendres al peu del canó aquí a la Família Comtal, Sí, estareu vosaltres, no? Vindreu a fer-me companyia en l'últim programa de l'any de la Família Comtal. A veure què fem, farem una festa aquí. I jo trucaré. No, tu no vinguis, no és una festa. No sé d'on estaré, trucaré. Tu truca, que aquí estarem ja amb el cava català i amb bones cosetes, torrons i aquestes coses, i estarem ja preparant el cap d'any un dia abans. Molt bé, Eva. Doncs moltes gràcies. Nadal. Comprova a veure si ha arribat la nostra convidada, perquè no... Del Cultures. Clar. Ai, del Cultures, del musicals. Musicals. Ai, com no vingui faré jo la secció, veuràs. Si no la faig musical jo. aquí. Sí. Que vagi bé i jo me'n vaig a per Texans. Moltes gràcies. Adéu, Eva. Escolteu, agafeu si voleu, El que passa és que... No, clar, no, són molt... Ells no, menjant, no poden agafar les càmeres, Sí. Jo crec que per això fan aquestes coses que posen els canapés. Els canapés són tan petitets a les festes, aquestes on hi ha una càmera de tele, perquè me la menjo i ja està. Fons d'armari, a veure, hem definit el que és el concepte de fons d'armari i hem vist que els texans haurien d'estar a tot fons d'armari. Bueno, el que sé que hi ha són unes peces bàsiques, que les podria tindre tothom,
Com per exemple seria, com hem dit, el texà, després hi hauria un vestit jaqueta, també per anar una mica arreglat en algunes ocasions i tal, després un vestit negre en el cas de les dones, però també s'hi ha de sortir, en comptes de vestit... El vestit jaqueta també s'aplica a les dones avui en dia? Sí, clar, sobretot per dones aquestes que treballen i que tenen un ritme de vida a l'oficina, això, sobretot, porten molt. I després algunes samarretes o bluses bàsiques o camises, allò, per combinar més que res amb la jaqueta. D'acord. En quant a sabates, hi ha alguna mena de cosa que hem de tenir tots, també? De sabates sí, també caldria tindre unes xancletes per l'estiu, sí, un banyador i una tovallola, perquè igual no t'agrada però et conviden a una festa o has d'anar a un lloc algun dia, a la piscina o alguna cosa, i cal tenir-ho encara que no ens hi agradi molt. També caldria tindre unes sabatilles esportives, també igual per si has d'anar un dinar a la muntanya, sempre et poden trucar per fer alguna cosa i no t'has de quedar, ui, això no puc anar perquè igual no tinc... Tampoc es pot anar, si t'inviten a fer una costellada a la muntanya, ha d'anar amb els tacons. Vull dir, tampoc diem de tindre que si les botes de muntanya, les bambes, no sé què, però vull dir, tindrà un parell de coses que puguin servir per adaptar-ho a diferents ocasions. Dues coses que no sé si això s'inclouen en el fons d'armari, perquè avui en dia cada vegada ens cuidem més i aquestes coses també les tenim en compte dintre del que és la moda. Roba interior. Ha d'haver-hi alguna cosa específica en la roba interior que no puguem d'allò deixar-nos? En principi és només per nosaltres, però a la pràctica no. En la pràctica no. Jo l'únic que de la roba interior, vull dir, això, com que hi ha tant model, jo diria que és el que m'aplico a mi mateix, anar còmode, que t'agradi i net. Molt bé, important, I llavors ja et dona una seguretat, vull dir, ja en tens prou, almenys en el meu cas, no és allò de... Com que tampoc es veu que es veu, però molt menys, és més de sentir-te bé amb tu mateix. I amb el tema dels mitjons? Mitjons, també. Això cal dir que amb sabates així negres i tal no es poden portar mitjons blancs, No, avui no. Ja foscos, avui foscos. No, sempre cal tindre les senyores unes mitges de recanvi, perquè si estàs a algun puesto i se't fa una carrera, sempre al bolso les teves mitges per canviar-te, perquè imagina't que estàs a un lloc important i vas amb la carrera. Clar. En això de les mitges tampoc no hi ha molta... Vull dir, mitges, però no necessàriament ni de rejilla, ni de seda, ni de... L'únic és si és per anar vestit així una mica elegant, que no siguin de molt denim. Que no siguin molt tupides, que siguin més aviat finetes o que no marquin molt. I el que també hem de dir, també és important tindre sempre una camisa neta, nova, o sigui, una camisa nova a estrenar a l'armari. El que ha dit l'Elvira abans, saps? Et truquen per anar a una inauguració, et truquen per anar a un sopar un diumenge i et truquen el dissabte a la nit. On vas a comprar una camisa dissabte a la nit? Llavors, sempre està bé tindre en una estanteria una camisa a estrenar per alguna ocasió així especial. Roger, i les corbates? A mi les corbates m'agraden molt. Han d'estar en el fons d'armari també alguna? Un parell? Sí, estaria bé, sempre. Una més formal i una més informal, potser? Sí, una negra, potser per més... que queda també més elegant, també et serveix per, malauradament, els enterraments, això. I després una, el que dius tu, més viva, més potser per... Bueno, jo quan me les poso ben... Ben colorides. O així per trencar una mica el contrapunt de lo que és la corbata, que és un element sèrio, de serietat, amb el contrapunt de posar-la amb algun dibuix o alguna història que ja és més... trenca una mica el concepte. I no sé si per acabar això del fons d'armari, el tema també dels complements. Sí, els complements són molt importants i caldria tindre alguna cosa així versàtil, és a dir, que poguéssim combinar amb diverses coses per no tindre, és que avui si em poso aquestes arracades amb això, doncs tindre un joc que sigui elegant però que també si vas així una miqueta més entaxat te'l puguis posar. Molt bé. Dir que els complements no és el que la gent ens pensem que és el barret, els guants, les pulseres, els cinturons i les sabates als bolsos. No. Vull dir, un mòbil és un complement, et fa percebre una imatge d'aquella persona, vull dir que també ho podríem incloure com a complement. El maquillatge mateix? Maquillatge, targetes de visita... Tatuatges? Tatuatges, vull dir, tot podríem dir que és complement. Vull dir que no és allò de dir, sí, el mòbil... Però, clar, tu quan veus una persona amb un cert mòbil ja et dona una mica d'idea de com és la persona, no? O
Bueno, és allò que dius... Almenys la personalitat que vol transmetre. Exacte. Molt bé. Doncs bé, no sé si cal afegir alguna cosa més dintre del que és el fons d'armari. No. Ho tindríem més o menys allò, És molt llarg, és molt ampli, però bueno... A partir d'aquí hauríem d'anar cada tipus de persona i les... Però bé, més o menys sabem que el fons bàsic per a una persona normal que no tingui una sèrie de cites especialment complicades cada dia, com pot ser un oficinista, una persona que treballa en un comerç, que doni una cara al públic, tingui el seu uniforme però després pugui tenir les seves reunions, més o menys ja ho tenim clar. Molt bé, però tenim una pregunta que ha aparegut als nostres fòrums, oi, Elvira? Sí, avui tenim una pregunta que ens ha deixat la Cèlia al fòrum i bueno, si teniu alguna pregunta així del fons d'armari i tal també la podeu fer. Doncs la Cèlia ens ha preguntat de la setmana passada de les copes i bueno, ens ha preguntat l'ordre i bueno, normalment es posa primer la copa d'aigua, després la del vi negre, la del vi blanc i per últim la del cava. La del cava. I dir també que hi ha tres maneres de col·locar-les. Es pot posar en línia recta enfront al plat, en línia diagonal o en forma corba, en mitja llunya. D'acord. I les tres formes, mantenint l'ordre que ha dit l'Elvira, però allà a vegades per fer la taula més maca o per la distribució i tal. No fer-ho tot en línies rectes. Exacte, les pots anar posant o en la recta, o en diagonal, o corba. Molt bé, recordem l'ordre. Primer seria la de l'aigua. La d'aigua, vi negre, vi blanc i el cava. Molt bé. Escolteu, i ja està, doncs aquí ho teniu, i si en un sopar doncs només hi ha un vi, els dos ens la mengem i ja està. Roger, Elvira, moltes gràcies. Moltes gràcies. Bones festes. Igualment. Ens veurem ja l'any vinent, Ens veurem l'any vinent perquè tindreu la Eva la setmana vinent, tractem-la bé. Sí, tant. I nosaltres ara fem una petita pausa i d'aquí un moment ens veiem amb la secció que cada divendres dediquem als musicals, però que avui la fem a la tarda. Avui parlarem dels Miserables, parlarem de T'estimo, ets perfecte, ja et canviaré i parlarem de sarsuela. Tot això ara mateix aquí a Família Comtal. Fins ara.